Si he de ser los franc, pensava que este dia arribaria, tard o d'hora arribaria. No sé si sabran, no ho havien dit mai, però crec que ara és el moment de dir-ho, havíem rebut amenaces ja de l'alcalde en el sentit que si continuaven fent la tasca de l'oposició que estaven fent, se'ls llevaria una exclusiva, se'ls llevaria el personal de suport, o sigui que això no és més que la culminació de l'acte de venjança, una venjança anunciada, un xantatge també anunciat en el qual nosaltres, evidentment, no hem volgut entrar. Les proves estan ahí. Ell tenia molta por que es desvelaren els noms i la situació de la quantitat ingent de persones que té enxufades en aquest Ajuntament. I ho hem fet públic. Al mateix temps, el Partit Socialista, paral·lelament, ha iniciat una altra campanya també en aquest sentit. I això no és més que la conseqüència directa, la venjança immediata de la posada en públic, el desvelament d'aquestes situacions. Però clar, és que era la nostra obligació desvelar la quantitat de persones enxufades que té aquest Ajuntament. Era la nostra obligació demostrar que el Partit Popular va criticar al Partit Socialista en l'anterior etapa, en l'anterior legislatura, i ara està fent pitjor que el Partit Socialista en quantitat de persones que té a sou de l'Ajuntament. I torno a insistir, per no repetir els arguments, la conseqüència d'aquest tipus de denúncia pública la tenim ara. Ens la va anunciar i l'ha complida. Ens ha llevat tot el suport personal que té el nostre grup i ens ha llevat una de les exclusives que ens quedava. Clar, seria interessant fer una comparativa de com queda a partir d'aquest moment la situació dels tres grups municipals que hi ha a l'Ajuntament de Gandia. És molt il·lustrativa aquesta comparació. Per un costat tenim, pel que fa a dedicacions exclusives, que és el temps, la remuneració que reben alguns regidors per dedicar el seu temps exclusivament a l'Ajuntament, tenim 12 dedicacions exclusives per part del Partit Popular. El Partit Popular conserva 12 dedicacions exclusives, més que mai de la vida havia tingut un govern en aquesta ciutat, mentre que els grups de l'oposició perden els dos, cada un el seu, en aquest nostre cas, l'única dedicació exclusiva que tenien, menys que mai de la vida havia tingut en aquest Ajuntament. D'altra banda, mentre que el Partit Popular conserva entre 40 i 50 persones de confiança que fan tasques diversíssimes i la nòmina sembla que va ampliant-se perquè cada volta ens arriben més noms que en un futur farem públics de persones que estan integrant-se, torno a insistir, progressivament a l'estaf de l'Ajuntament, mentre aquesta nòmina s'incrementa, que deu superar ja els 50, com que no podem saber amb certesa perquè se'ns amaguen la informació i no podem calibrar amb tota la certesa, mentre això passa en el grup del Partit Popular, els grups de l'oposició no compten ja amb cap tipus de personal de suport. És a dir, ens ha reduït la dimensió humana dels grups municipals al mínim possible. Menys d'això ja no és possible. I jo els dic una cosa, no és possible perquè la llei no l'empara, perquè si no, un dictador com és el senyor Torró, el que faria seria expulsar els regidors fora de l'Ajuntament. Un dictador barat com és el senyor Torró, el que faria seria llevar-se damunt aquelles persones que denuncien les seues pràctiques dictatorials, les seues pràctiques poc transparents, les seues pràctiques totalment incongruents entre allò que va propugnar que faria al llarg de la legislatura i allò que realment està fent. Bé, jo no vull fer-me molt extens. Vull dir simplement que el nostre grup continuarà denunciant amb tota claredat, amb tota rotunditat, tot allò que no fa saber el senyor Torró. Per què? Perquè nosaltres, a diferència d'alguns dels seus companys, no es mou una qüestió econòmica estar així. Jo, des del dia 1 de juliol, soc, fruit de l'anterior retallada, continuo sent funcionari de la Conselleria d'Educació. El meu company, Joan Miquel Moya, és funcionari d'aquest Ajuntament. O sigui que no tenim cap tipus de problema de tornar al nostre treball. Cap tipus de problema. Aleshores, si d'aquesta manera
pensa tallar-nos la boca, tapar-nos la nostra capacitat, les nostres ganes de fer oposició, sobretot per construir una ciutat més justa que la que vivim, està molt enganyat. D'altra banda, un fet que també és important, s'han disminuït o s'han llevat, s'han suprimit les 3 secretaries del grup. Poc tardarem en saber on recol·locarà el senyor Torró el seu secretari del grup. Això ho vam denunciar ja quan va suprimir els 3 assessors. Els 2 assessors, el del Partit Socialista i el del grup del Bloc, continuen en l'atur, mentre que el que hi havia del Partit Popular el va reubicar ben prompte. El mateix passarà al secretari del grup. El tornarà a reubicar en una dependència municipal, cobrant d'una empresa de serveis o cobrant d'una empresa pública. Tant se val, tant se val. Això són les pràctiques de Torró. Les pràctiques que denunciava l'anterior legislatura i les pràctiques que ara posa damunt la taula. Bé, simplement això, animar a la gent a que continue denunciant les pràctiques dictatorials del senyor Torró i, escolteu, la vida continua i nosaltres estarem ací per atendre totes les queixes de la ciutadania, encara que es lleven tot el jornal, encara que es lleven tots els mitjans econòmics, encara que es lleven tots els mitjans materials i encara que es lleven tots els mitjans personals, perquè la nostra aposta és una aposta per un model de ciutat totalment antitètic, totalment contrari i oposat al model de ciutat que busca i està construint el Partit Popular actualment en el govern. Gràcies.